temps era temps. 1943, l'any en què van néixer, entre d'altres, George Harrison, Gloria Gaynor, Mick Jagger, Rafael Acarrà, Robert De Niro, Roger Waters, Rafael o Joan Manuel Serrat. I també és l'any en què va néixer el meu pare. Ei, què feu? Treu això. Bueno, que ja sé que aquest tio és el pare de molta gent, però que no és el meu. Ara sí. Vinga, 6 de juliol de 1943. Un guaperes, sí o no? You make me feel so young. El Javier, el Solà, el Javi, el Xavi, o l'avi, o el pare, o el papa, va néixer en plena postguerra, fill de la iaia Carmen i el Josep Maria, i ja de petit ajudava amb la botiga del carrer 2 de Maig. That you speak. Després va començar a fer de botones al banc. Ojo, que això de fer de botones, tu li preguntes ara a un adolescent què és i et diu el que te plancha los pantalones, per lo menos, perquè, bueno, no ho sap ningú. Je me suis assis. Sí, després d'aquesta història igual us l'he explicat 1000 vegades, però és que a mi m'agrada molt. Ell passava cada dia pel carrer Aragó i en una de les oficines que donen al carrer es va fixar en una noia a través del vidre que hi treballava i cada dia la veia. I resulta que un dia va decidir entrar per parlar-li, per preguntar-li com es deia, i resulta que aquesta noia es deia Alicia i era la meva mare. Bueno, ho seria més tard, clar. Aviam, que jo no sé si exactament va passar així, però que si jo fes la pel·lícula, doncs m'imaginaria així, perquè, jo què sé, digueu-me romàntic. Crier, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, oh, j'avais trop de peine. You know when that shark bite. I bueno, la cosa és que es van estimar i també suportar durant més de 40 anys, que no està gens malament, I van tenir 3 fills, l'Ali, el Jordi i l'Albert. Fancy gloves. El nostre pare va treballar molt tota la vida, es passava els dies al banc, literal, tant que només el veiem els caps de setmana i per vacances. Bueno, jo recordo veure el meu pare arribar tard a les nits, esgotat de treballar, i ja de gran, doncs adonar-me del gran mèrit de tirar endavant una família amb 5 persones, que no ens faltés mai de res i no haver-li agraït mai prou. Just oozing life. Ara, també us dic que el nostre pare ni la cuina ni fer el manetes a casa se li ha donat mai bé, Ma mare li deia sempre: «Ai, Javi, deixeu que no saps fotre res, ja ho faig jo, tu vés-te'n a regar les plantes. Quina creu d'home, per favor!» Això sí, discutir de qualsevol cosa o queixar-se de que li fa mal aquí o allà i, sobretot, uns bons peus de porc i menjar-se tot el pa, això se li dona fantàstic. Oh, that cement is just, it's there for the weight. When the moon hits your eye. La veritat és que la meva relació amb el meu pare a l'adolescència va ser freda. No teníem costum de mostrar els nostres sentiments, a no ser que fos per una bronca. Però quan la nostra mare va morir, tot va canviar. Vam veure per primer cop el nostre pare vulnerable. El vam veure plorar i el vam veure com necessitava les nostres abraçades a diari. Per primer cop ens vam dir t'estimo, per primer cop a la vida, i ja ho sabem que abans ja ens estimàvem. Però fixeu-vos com d'important és dir-ho. I des de llavors les abraçades són una obligació a la nostra família. Digueu-vos t'estimo avui, perquè demà ja serà massa tard. Questo ragazzo. I des de llavors el meu pare i jo també ens hem fet amics i s'ha convertit en el nostre heroi. Bueno, vale, què més us explico? Sí, que ho sap tot de la seva estimada Barcelona i els seus carrers, la botiga que hi havia on ara hi ha Mercadona, el tren que passava per Aragó i ho deixava tot negre pel fum, l'edifici que era una merceria i ara és una oficina, tot. I també de menjar. El meu pare, bueno, ja el coneixeu, quan ha d'anar a un lloc el primer que mira és on dinarà. Bueno, no surtis de casa sense saber on dinareu, perquè s'emprenya. I la bicicleta, la seva gran afició i il·lusió. I de l'Espanyol, però bueno, d'això aquest any, bueno, millor no parlem.
Bueno, i què hem de dir del cinema? Que ha vist totes les pel·lícules de l'oeste. Jo crec que ha vist pel·lícules que no ha vist ningú més. A més, ha vist ell. Jo crec que de vegades s'ho inventa. It's my wife we're talking about. You don't lay a finger on that boy. Purple line in the canyon. That's where I long to be. I els musicals. Segur que ho sabeu, aquella historieta de quan va anar a veure West Side Story 8 vegades al cine quan la van estrenar i en versió original. Ok, Jacques. Vámonos. Song sung blue, everybody knows one. I us en recordeu d'aquells estius i les cues a la Nacional 2 per anar a Sant Pol? I l'estiu a Can Lluís, i el vòlei, i la tura, i el Tour de França, el Senyor Roig, la Roca de la Iaia, i les Maduixes i la Comtessa, i caminar per la punta i veure el Fulbito i fer un biquini, i les papallones i els llobarros que mai van pescar, i el tanc, i les caramelles, i la bolera, i la pizzeria de Calella, i el Talbot Horizon, i Joanetes, i Planoles, i Arbúcies, i les Pallargues, i Montflorit, i el Rompeoles. I aquell dia que va ser el rei dels nens, el rei, i el primer net i la primera neta. Hosti, ui, que no és el mateix. A mi no. Sí, això és l'altre dia, mama. Sí, me l'he trobat, per això l'he posat aquí. I els viatges, i els creuers. I el seu somni de visitar Nova York. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabonds. I també Cuba. Bueno, ya tú sabes, papito. Yo quisiera, malagueña salerosa, y decirte, niña hermosa, lindo papá. De vez en cuando la vida toma conmigo café y está tan... Ai, que difícil és resumir tota una vida tan plena de moments inoblidables, I tot el que em deixo, disculpeu-me, però la memòria ja em comença a fallar. 80 anys de solar. Però mireu, per sobre de tot, el que més orgullós estic de poder dir al meu pare és que no he conegut mai ningú tan honrat com ell, honest, amb un sentit del que és just i del que és correcte, amb fòbia a saltar-se les normes, amb un punt ingenu que li ha costat algun disgust, però generós, senzill, somiador i, sobretot, un pare meravellós, un avi fantàstic i crec que el més important que es pot dir d'algú, una bona persona. Una bona persona. Por no romper el hechizo, de vez en cuando la vida afina con el pincel. Se nos eriza la piel y faltan palabras para nombrar lo que ofrece a los que saben usarla. Fly me to the moon. En fi, que aquest és el meu pare. No, aquest no, un altre cop. Treu això. Aquest és el meu pare. I avui em fa ni més ni menys que 80 i se'ns ha acudit que estaria bé celebrar-nos perquè estem orgullosos de tu i desitjar que en siguin molts més. Ets el nostre heroi. T'estimem.
per molts anys. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.